mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A nosaltres ens agrada llegir. El racó del lector, un podcast sobre lectura. Back and forth along this road, all these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that we hide. Yeah, we walk as if we're told, not a single head held high, to the ones we've come to know, to the ones we'll lose in time. You give me yours, I give you mine. You never wanted, you never wanted. I gave you yours, now give me mine. I never wanted it all. Benvinguts a El racó del lector, un podcast sobre lectura. Estem retransmitint a través de Facebook i YouTube i animem els nostres oients a que deixeu les vostres recomanacions lectores. Ens trobem en la biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària Heretats de l'Alcúdia i avui ens acompanyen Jordi Solves, Marc Boix i Gorka Baguena, de la classe de 6è A, si no m'equivoco. Molt bé. Benvinguts als tres. Jordi, com estàs? Molt bé. Marc, com Molt bé, estàs? amb ganes de començar. Molt bé, m'alegro molt. I Gorka, com estàs? Yo amb ganas de comenzar y un poco nervioso. Sí, nerviós? No Sí. esteu nerviosos, que així no menxeu a ningú. Vale? Molt bé. Benvinguts als tres al racó del lector i la primera pregunta que vull fer-vos és: us agrada llegir? Jordi, t'agrada llegir? Sí, molt. Sí? Quin tipus de lectura t'agrada? Pues sobretot de misteri i també d'aventures. Jordi, m'han comentat que has participat en els Premis Sambori comarcals. Sí. I com has quedat? Pues crec que he guanyat, no me'n recorde si va ser finalista o vaig guanyar, però crec que sí. Molt bé, jo també crec que has guanyat. I amb quina obra escrivies? Pues vaig escriure un text que se deia La corda i el poal, que anava sobre dos cosins que treballaven al circ i amb el confinament com les persones del circ van el que va passar en el confinament, com treballaven perquè no podien manejar-se. Entonces van tindre que parar. I parla d'això i al final el xiquet té un accident entrenant i ahí se queda. És com si tu pensares el que va passar després. Se deixa per l'aire i tu ja penses el que vols. I saps si publicaran el teu text? Sí, perquè crec que sí, perquè me van donar els meus llibres i estaven ahí tots els texts dels guanyadors del 2018. I entonces faran un llibre. Molt bé, doncs espero que isca pronte perquè ja tinc ganes de llegir-lo. Marc, a tu t'agrada llegir? A mi molt. Molt? I quin tipus de lectura t'agrada més? Sobretot les d'acció, d'aventura i de misteri. Molt bé, molt bé. I dis-me, Marc, en quin moment del dia t'agrada llegir més? A mi no és com la gent que li agrada llegir per la nit. A mi llegir per la nit em desperta i no puc dormir. A mi m'agrada llegir pel migdia. Al migdia, molt bé. Jordi, a tu quan t'agrada llegir? Pues igual que ell, des de que no me queda al menjador, perquè ara a les 2 acaba, bueno, ara a la 1, però antes a les 2, pues després de dinar llisc un poquet, perquè de nit tampoc com ell no m'agrada. Molt bé.
I Gorka, t'agrada llegir? A mi sí, molt. Quin tipus de lectura? Jo sóc més de les aventures i ciència-ficció. Ciència-ficció, molt bé, molt bé. I quan t'agrada llegir, sobretot? A mi, sobre... després de dinar. Després de dinar. Quan tinc un ratet, agafo el llibre i començo a llegir. Molt bé, molt bé. Mireu, heu vingut a recomanar-vos llibres, vale? Anem a veure quines recomanacions porteu. Jordi, comencem per tu, quin llibre has Pues, llegit? es diu El trio de la dama negra, que és de misteri, però és d'una saga que se diu la saga Sherlock Holmes, Lupin i jo, que és Irene, l'autora del llibre. I conta'ns un poquet, de què va aquesta història? Pues Irene Adler, que és la xiqueta, se'n va de vacances a Saint-Malo, crec que era, que és un poble de França, de París, crec que era. I allí se troba amb Sherlock i Lupin i troben un nàufrag primer, creuen que era un nàufrag i en realitat al final no se sap, sí que se sap però no vaig a dir-ho, i també viuen moltes aventures i continua després, però jo només havia llegit el primer, encara no tinc el segon, i ja me'ls aniré llegint. Molt bé, una pregunta que tinc, ara que has comentat qui són els tres personatges protagonistes de la història. Ahir Sherlock i Lupin són xiquets? Sí, encara són xiquets. És com conten la infància d'ells, que Lupin és un dels millors lladres del món, bueno, no és de veritat, però sí. I Sherlock és un investigador superbo. Perquè jo conec, he vist algunes pel·lícules, algunes sèries, i Irene Adler i ja de major en Israel. Sí. Molt bé. Marc, quin és el llibre que ens recomanes? El llibre que jo he llegit es diu Trollard i el pan dorado. És un llibre fantàstic, un poc humorístic i també misteriós. Els seus personatges, els protagonistes són Hardy Trollero, Trollero Tutos, i després també hi ha més personatges com Miguita, que és una xica que els ajuda, Pancho, que és el maestro panadero, Mollete, que és l'alcalde del poble que estan, i després el Lorito, que és un malvado. T'has adelantat 2 preguntes. Però molt bé, ja sabem un poquet més. Conta's un poquet la teva història. De què va? La història és que Hardy i Trollero anaven a passar-se un fin de setmana en casa menjant pa i jugant a Minecraft i quan encengueren l'ordenador veieren que un poble que es deia Villatrigo s'havia quedat sense pa. Entonces els aparegué un cartell per entrar a Minecraft, entraren i tingueren que anar visquent aventures per a poder recuperar el maestro panadero, que és que l'havien seqüestrat. I és un llibre que parla sobre Minecraft. Sí. Fa poquet, en el capítol anterior del racó del lector, algú també contà la història de Darío, del gatito que se perdió en l'inframundo. Que també anava sobre Minecraft. Molt bé, molt interessant. Gorka, quin llibre es recomanes? Jo, Los compas y el diamantito legendario. Em sembla que sí, ens han parlat també alguna vegada dels compas. Molt bé, conta'ns un poquet. Primer, qui és l'autor? L'autor, hi ha 3 autors que se repartiren el treball, que són Minecraft, Trollino i Timba. I de què va? De què va el...? Pues va de que 3 amics sempre estaven resolent misteris i tot això i se volien anar de vacances. I organitzaren unes vacances i anaren a una illa molt lluny que estava bé i tranquil. I un dia anaren en barc i el barc se va trencar i se'n van anar a una altra illa. I ahir van entrar en una cova i trobaren com una tumba, que hi havia un cavaller que era una llegenda d'eixa illa, que tenia un pergamí. I aquest pergamí
els anava a dur a un tresor. Molt bé, van passant cosetes per ahí. Molt bé, anem a parlar, encara que Marc s'ha adelantat i ja ens ha contat tota la gent que apareix en la seva història, però anem a parlar un poquet més dels personatges, ¿vale? Jordi, quins personatges apareixen... Bueno, ja ho has comentat abans. Sí, els personatges principals eren Irene, Sherlock i Lupin. Vale, i una pregunta, Jordi, com són aquests personatges? Com són ells? Pues a veure, Irene també és com Sherlock, és molt observadora i resol molts problemes. Sherlock és superintel·ligent, es fixa en els detalls més importants, bueno, en els que no se veuen, i això igual que Irene. I Lupin té molta habilitat per a furtar, és molt silenciós a l'hora d'entrar en algun lloc o algo, i també lluitant és molt bo. I quins altres personatges apareixen? Pues apareix el criat d'Irene, que és el senyor Nelson, també apareixen els seus pares, els pares d'Irene. Després, Salvatore Macri, que és un mal, el mal de la història, com si diguérem, que té un grup, i després està Julian Lascott, que és l'home de diferents noms, que és el nàufrag. I això són tots. Molt bé. Conta, quin personatge és el que més t'agrada de tota la història? Pues Sherlock, perquè és com si m'identificara amb ell. A veure, jo me considero intel·ligent, no sé, a veure. I també me fixo en molts detalls. I m'agrada el personatge molt. Molt bé. Marc, ens has parlat tu d'aquests personatges. Com són aquests personatges? Hardy y Trollero son dos amics des de xicotets que ells se dedicaven a fer aventures, a jugar a Minecraft i que els agradava moltíssim el pa. I bueno, altres personatges són Miguita, que és la filla del maestro panadero, que volia recuperar el pa, però sense el maestro panadero no podien fer-lo. Així que ajuda a Hardy y el Trollero per trobar-lo. Després està Pancho, que és el maestro panadero, que és el pare de Miguita, Mollete, que és l'alcalde d'aquesta ciutat, i el Lorito, que és com el malvat de la història. Molt bé. I quin és el personatge que més t'ha agradat? A mi els personatges que més m'han agradat són Hardy i Trollero, perquè són els que més gràcia feien i són els herois del llibre. Molt bé, molt bé. Gorka, quins personatges apareixen en la teva història? Els personatges principals són Mike, Trolli i Timba, que són els protagonistes, i després uns altres que apareixen són el Titán Oscuro, també està Rius i Raptor. I el principal, bueno, quin és el que més t'ha agradat i per què? El meu és Mike, perquè és com, per a mi és el més valent dels tres amics i això, i és molt valent i és amigable també. De les coses que es passen als personatges dels vostres llibres, quina és la que més us ha agradat? Per exemple, Jordi, a tu què és el que més t'ha agradat de la història? Pues quan es donen compte de qui havia matat al nàufrag. Això està superbé perquè és com el que menys m'esperava que anava a ser, és. Normalment en estos llibres, antigament, sempre era el mayordomo. Sí, però bueno, en ixe... Sempre el mayordomo ha sigut... Jo pensava que era ixe, però al final no. Molt bé. I a tu, Marc, què és el que més t'ha agradat de la història? A mi el que més m'ha agradat és quan per fi rescaten al maestro panadero, se'n tornen a l'aldea i ja pues, torna a haver ja molt de pa, poden seguir menjant-se'l, fan festes, coses així. Molt bé. I a tu, Gorka? A mi el que més m'ha agradat és quan ells aconsegueixen el que volien aconseguir, que era tindre unes vacances tranquil·les. Mireu, una vegada acabareu el llibre, ¿vale? Us ha agradat la història que havíeu llegit? Us ha agradat aquestes novel·les,
aquestes històries? Sí. A tu, Jordi, t'ha agradat? A mi sí, jo quan me'l vaig acabar volia ja el segon, però no va poder ser. Quantes novel·les n'hi ha de Sherlock, Lupin i jo? Crec que n'hi ha 7 o 8, no sé, 7 o 8, que crec que les 6 primeres són de xicotet i les altres 2 o una són ja quan són més majors. I t'has llegit alguna de les històries de Sherlock ja de major, de Sherlock Holmes? No, però les pel·lis sí que les he vist, les pel·lícules de Sherlock. Quines has vist, les antigues o la moderna de Sherlock? Pues he vist unes quantes antigues i la nova també l'he vist. T'ha agradat? Sí, molt. I Marc, t'ha agradat la història que has llegit? Sí, molt. Està molt emocionant perquè pues, passen moltes aventures, moments de molt de perill i coses que fan que siga molt divertida. I la teva història té altres... algun altre? No, este és el primer llibre que han tret, ells dos. Molt bé. Gorka, jo sé que dels compas n'hi ha uns quants, no? Sí. Quants Hi n'hi ha 5 que acaben de treure el quint. T'has llegit algun més? Sí, i estic acabant el segon. Molt bé, molt bé. I t'ha agradat la història d'esta? Sí, esta història és molt interessant perquè han hagut moments que pensaves que el que volien fer no anava així i és bastant divertida l'aventura. Molt bé, molt bé. I conteu-me, a més d'aquest llibre, tu ja m'has dit que estàs llegint el segon? Este és el primer? Sí, això és el primer. Estàs llegint el segon? Vosaltres esteu llegint algun altre llibre? Jo ara llisc com se diu manga, que són llibres japonesos, d'animes, que se llitgen al revés i estan guai, com Naruto i coses d'aixes, està molt guai. Molt bé, molt bé. Així, mireu, en el primer capítol Roset porta uno de Arale, el doctor Slump, que també se llegia al revés. Sí. Se començava per el final. No, és estrany. Molt bé. I Marc, tu estàs llegint algun altre llibre? Jo, pues, mira, ara m'havia comprat el King de los Compas perquè ja m'he llegit la col·lecció i ja me l'he acabat i ara estic esperant a veure si me'n puc agafar un altre d'alguna altra col·lecció o d'algo. Molt bé, molt bé. Hi havia una col·lecció quan jo era xicotet que se deia Los Cinco. Sí, sí. Que també n'hi havia un muntó de llibres, uns quants. Hi havia molts llibres d'ells. Eren també d'aventures, 5 amics que es passaven aventures. Molt bé. Suposo que serà algo paregut als compas. Sí. Espero. Molt bé. I digueu-me, en classe esteu llegint algun llibre? Sí, sempre quan arribem 15 minuts o 30 llegim algun llibre que tinguem per ahí i si no en portem de casa, pues de la biblioteca que tenim allà en classe agarrem alguno i llegim. I feu feu tertúlia? Sí. Estàvem llegint Moby Dick però ja mos l'hem acabat. I us agrada la història? Sí. Guai. Vale, clar, que es parlaren Darío i el... Carmen i Juan i Maria. Es parlaren el capítol anterior sobre el Moby Dick. Us agrada la història? Sí, molt. L'heu acabat ja? Sí. Conteu-me, qui guanya? Pues guanya Moby Dick, Vale, menys mal. però el protagonista se salva. Qui se salva? El protagonista. L'únic que se salva. Ismael. que no fa quasi res en la història, però si és el protagonista se té que salvar. Bueno, Ell està ahí, el pobret està ahí. el més inútil té que salvar-se. Porque eso hizo ya. el pobre, ¿no? Algo había de contar la historia, pues que s'ha salvat la conta. Ismael, sabeu com comença la història? Sí. Com comença Moby Dick? Pues que ell volia... No, però amb una frase, ell diu una frase. volia embarcar-se en un balener. Diu algo així com, digueu-me Ismael, llamadme Ismael. Sí. Jo misma. Molt bé. Jordi, per què triares aquest llibre? Pues perquè jo en Netflix n'hi ha una sèrie que se diu Lupin, que és una sèrie francesa i me la vaig veure i entonces m'ha agradat este personatge i com vaig veure que n'hi ha un llibre d'ell, encara que no sol és d'ell, també és de Sherlock,
i d'Irene pues, el vaig agarrar i ja està, m'agradava molt. Molt bé, t'agrada la sèrie? Sí, molt. Ara crec que van a treure una altra part, no sé si ja l'han tret, però jo m'he vist la primera. Molt bé, molt bé. I tu, Marc, per què el triaves? Jo perquè aquests dos youtubers que pujaven Minecraft, pues, jo els veia molt i quan van anunciar un nou llibre jo tenia moltes ganes de llegir-me'l allà i pues, quan vaig ir me'l vaig comprar i això. Marc, per així, en el racó del lector ens han recomanat també alguna vegada allí algun llibre de Miquel Tuve. Sí. T'has llegit alguna d'ells? No, del Miquel Tuve no me n'he llegit. Jo Però, tampoc. no, però no té res que veure amb Minecraft, no? No és igual. Vale, no és el mateix, molt bé. I per què, Gorka, per què triares tu? Jo este llibre el vaig voler recomanar perquè em va aparèixer un llibre que va ser bastant interessant, que és d'aventures i tu mai saps el que pot passar en llibres d'aquestos i per això el vaig triar. I el triareu vosaltres, els llibres, els triareu vosaltres o algú Sí. se'l recomanarà? No, és els triarem vosaltres. nosaltres. Molt bé, doncs mireu, normalment quan venen així a recomanar algun llibre el que fem és que vosaltres directament a càmera, com si estigueren ahí la gent escoltant, podeu saludar. No fa falta. Pues, podeu dir als nostres oients per què haurien de llegir el llibre, ¿vale? Per exemple, Jordi, comences tu? Llegiu este llibre perquè si us agraden els llibres de misteri, este és el vostre llibre. Així que compreu-vos-lo i segur que en una setmana vos el llegiu, si vos agrada. Que aquest llibre el recomanaria perquè és humorístic, emocionant i també si vos agraden les aventures, compreu-se-lo perquè fan una aventura molt xula. I Gorka? Jo diria pues, perquè aquest tipus de llibres són molt emocionants, aventurescos i tu, si encara que no t'agrada l'aventura, tu pots llegir un llibre d'aquestos i te pot agradar perfectament perquè és per a tots. Penseu que les recomanacions que heu fet avui els agradarà als oients, a la gent? Jo crec que sí. Sí, jo crec que sí. Sí? Molt. Doncs Jordi Solves, Marc Boix i Gorka Baguena, moltíssimes gràcies per participar en el racó del lector. De res, Ja queda poc per acabar el curs, així que acabem amb força i fins una altra. Vale? I als nostres oients, gràcies per escoltar-nos. Fins al proper capítol. Adeu! Adeu! Back and forth along this road. All these stops we just go by. To the faces that we know, to the faces that we hide. Yeah, we walk as if we're told. Not a single head held high. To the ones we've come to know, to the ones we'll lose in time. You give me your